tarda a les més de 3.000 persones represaliades, a les que mentre fem aquesta sessió d'investidura sou a l'exili, a la presó, o espereu sentència, o us temeu una multa o una detenció per haver exercit el dret a la protesta, el dret al debat, a votar o a tenir una casa. Alguns, algunes, sou en aquesta sala. També a les que cada dia correu el risc de ser identificades per perfil ètnic, a les que esteu tancades a les presons encobertes dels CIE, a les que esteu a punt de ser desnonades, a les que us organitzeu per evitar-ho, a les que esteu a punt de baixar la persiana, les que ja ho heu fet i les que el 31 de maig deixareu de cobrar l'ERTO. A les treballadores de sanitat i dels serveis essencials per la seva excel·lent tasca, a les que heu patit la Covid en el propi cos o en el de les persones de l'entorn. Bona tarda també a totes les persones que treballen incansablement des del municipalisme, des de les ciutats i pobles per millorar la qualitat de vida dels veïns i les veïnes, a les persones que s'organitzen en les lluites i els moviments socials. En definitiva, una salutació a tot el país en aquests moments de greu crisi climàtica, sanitària, social, econòmica, política i democràtica que reclama mobilització i respostes. Comença, doncs, el discurs dels antisistema. De la CUP, un nou cicle per guanyar. Perquè sí, tenim molt clar que aquest sistema que desnona, que empresona, que expulsa la majoria de tenir dret a una vida digna, que priva a moltes de tenir drets, que protegeix les elites, que encobreix la corrupció, que trinxa el territori i que ofega les vides i el planeta, aquest no és el nostre sistema. Que quedi clar que som antisistema perquè aquest no és el nostre sistema. I a més, sí, som radicals, perquè com deia Marx i desenvolupa Angela Davis, ser radical és anar a l'arrel dels problemes. I per si no ha quedat prou clar, em quedo, i us cito, a un dels senyorets del Club de Davos, en concret, el fundador Klaus Schwab, autor de Stakeholder, Stakeholder Capitalism. Aquest senyor, fa molt poquet, fa unes setmanes, aquest gener, aquest senyor sosté, diu públicament, que el model vigent del capitalisme ja no és ni viable ni sostenible. Ho diu ell. Diu que després del Covid no podem continuar amb un sistema econòmic impulsat per valors egoistes, maximització de guanys a curt termini, elusió d'impostos i regulació o externalització ambiental. Diu, la desigualtat poques vegades ha estat pitjor. Si això ho diu ell, que és un senyoret del Club de Davos, què no haurà de dir i fer el proper govern? Avui aquí està al costat bo de la història, està al costat dels veïns i les veïnes, de les milers i milers de persones que es queden sense llum i no està al costat dels qui s'enriqueixen amb els oligopolis que gestionen un bé bàsic com és l'energia. Avui, aquí, el costat bo de la història és estar en contra d'aquest sistema. I sí, nosaltres ho vam dir. Quan la CUP entra en força a les institucions, passen coses. Vam dir que seríem condicionants i així està sent. I així seguirà sent. La candidatura de la CUP, un nou cicle per guanyar, hem vingut aquí per empènyer la majoria parlamentària i el govern a desplegar una estratègia que faci efectius els drets que avui el marc jurídic i polític espanyol esclafa per mantenir els privilegis de les elites. Els drets polítics i civils, tots. Hem vingut per fer efectiu el que van dir les urnes del 14F, que ha sigut ben clar. Tots ho heu estat esmentant.
majoria independentista, majoria absoluta independentista i d'esquerres. Reclam de polítiques d'esquerres, de polítiques de majoria social per rescatar vides i economies populars. Hem assumit la responsabilitat de fer-ho possible amb la nostra força parlamentària, la nostra força de nou representants, que exercim amb convicció, generositat, però contundència. Perquè som aquí per condicionar que la presa de decisions que faci aquesta cambra, la presa de decisions que executi el govern, estigui condicionada i poder contribuir a que la política sigui millor. Sigui millor i al servei de rescatar la vida i el planeta. I per rescatar la democràcia i acabar amb la repressió. I això vol valentia i confrontació. No hi ha un altre camí. Valentia i confrontació democràtica. Com deia Rosa Parks, com més ho veiem, més ens maltractaven. Cal de totes evitar una legislatura, la que comencem, de batalletes i retrocés com la passada. Una legislatura en què es perdi l'energia en la picabaralla i la culpabilització contínua. I cal també evitar que prengui el govern d'aquest país cap força del 155, cap majoria d'apuntalament del règim. Perquè quan l'ordre de les coses és la injustícia, assolir un nou ordre és un deure de pau. I si els drets no caben dins les lleis, si els drets no caben ni dins les lleis ni a dins de les constitucions, el que cal és desbordar els marcs jurídics, no pas retallar drets. I aquest Parlament ha de ser lleial a aquesta premissa. Per tant, aquesta és una legislatura de noves oportunitats. És una legislatura en què cal no pas passar pàgina del que va passar a l'1 i el 3 d'octubre i tots els fets del 2017. Del que cal passar pàgina és de no seguir anant-hi per aconseguir fer efectiva la voluntat del poble. Ens cal treballar plegades per un nou embat, perquè en aquest nou embat es pugui fer efectiva aquesta decisió popular. Cal recuperar la iniciativa de l'independentisme i bastir una unitat estratègica, política i social que superi partidismes, que superi rancors, que superi ferides. La ciutadania està molt cansada de batalles, de retrets. Estem cansades que es perdi l'energia en aquestes batalles eternes. Necessitem posar-nos d'acord i enfocar la legislatura per anar-hi, perquè la crisi social és molt greu, la crisi democràtica és molt greu i no podem perdre temps. Hem d'aprenent de tot el que hem fet fins ara, dels encerts i dels errors, fent autocrítica i anàlisi constructiva, però fent front comú. El país ho necessita. És una nova oportunitat perquè es recuperi la confiança en la política institucional, que malgrat la repressió contínua, aquesta escalada inacabable de repressió, i malgrat aquest esgotament, la ciutadania ha tornat a dir, aquest cop de forma majoritàriament absoluta, que cal aquest govern independentista, que cal que faci polítiques d'esquerra, que cal que recuperi el sector públic, que cal construir les bases d'un nou model de país just, més social, més inclusiu, més ecologista, més feminista. Empenya aquesta nova legislatura, aquest nou cicle de drets i llibertats per a tothom, ha estat el que nosaltres hem posat damunt la taula al primer moment per decidir quina havia de ser la nostra postura, i em perdonaran, però a nosaltres que se'ns acusa de que com que som assemblearis som tan lents, doncs mirin, aquesta vegada portem els deures fets. Hem sigut els primers de fer els deures. Perquè ja n'hi ha prou de normalitzar anomalies democràtiques.
perquè ja n'hi ha prou de que sembli que sigui acceptable una monarquia corrupta, un poder judicial segrestat pel franquisme sociològic, per la dreta i per l'extrema dreta, les esclavegueres de l'Estat actuant impunament, la corrupció com un element sistèmic i sistemàtic, la corrupció que està utilitzant els recursos públics pel manteniment de l'estatus quo i l'enriquiment de les èlits. No podem acostumar-nos a aquesta anomalia democràtica. Aquestes eines, aquesta mostra, podríem fer-la servir com a eines llancívoles. L'Estat espanyol les utilitza com a eines llancívoles contra l'independentisme i contra qualsevol intent d'impugnació del règim. Ho va fer amb el moviment del 15M, ho fa amb el moviment independentista. I nosaltres no podrem oblidar mai aquesta la desmesurada violència contra les persones que només volien votar, no podem oblidar tota la repressió que encara patim, que encara està amb una màquina creixent, i no podem oblidar que la sobirania d'aquest Parlament és una sobirania que està intervinguda. És una sobirania que està intervinguda tant pels drets polítics com pels drets socials, perquè són més de 40 lleis les que el Tribunal Constitucional ens té embargades, ens té suspeses o retallades en la seva totalitat o en la seva parcialitat. Però és contínuament aquest topall que ens diu que no podem exercir sobirania ni per millorar el dret a l'habitatge, ni per millorar ni per avançar ecològicament en la transició ecològica, ni per avançar en cap dels drets polítics d'autodeterminació d'aquest poble. Però és que la complicitat amb l'IBEX 35 i amb els poders econòmics, aquesta complicitat que hi ha molts espais polítics que la tenen, també a Catalunya, però és que l'Estat espanyol és estructura d'Estat, és estructura de govern fins i tot ara, amb el suposat govern més progressista de la història, que no para d'avançar en les privatitzacions, perquè no deroga la reforma laboral, perquè no deroga la llei Mordassa i perquè és el que diu no a la llei d'habitatge. És el no a la voluntat de diàleg, per molt que diguin que hi ha diàleg, no es fa efectiu, no existeix aquesta voluntat de diàleg. És el del bloqueig, és l'estat del no a les nombroses lleis socials aprovades pel Parlament. Nosaltres venim, les persones dels països catalans, les persones del Principat, venim de viure la saturació del sistema públic, l'immobilisme, la paràlisi, aquests desnonaments diaris. Estem amb un 50% de població que afirma no arribar a final de mes, 400.000 persones que viuen en la pobresa severa, amb ingressos menors als 350 euros mensuals, però és que també tenim 575.000 persones assalariades que estan en risc d'exclusió social. I un 31% dels infants del país es troben en situació de pobresa. I 1.800.000 viuen en risc d'exclusió. Aquesta és una situació que mereix una acció immediata i una acció immediata en la que cal exercir la sobirania. I per això nosaltres sabem, defensem i així ho hem posicionat i això ens ha guiat per fer aquest acord d'investidura, que el dret a l'autodeterminació, el dret a poder decidir i avançar cap a l'independentisme és inherent al dret a la lluita pels drets socials. No hi pot haver una cosa sense l'altra. I com que tenim aquest hemicicle que pels resultats electorals torna a representar aquesta majoria independentista, aquesta majoria que ha de fer possibles aquests drets socials, aquest rescat de les vides i del planeta, hem de fer una legislatura de conflicte, de confrontació i d'alliberament. I és en aquesta línia que hem treballat i en aquesta línia de condicionar que nosaltres votarem a favor de la investidura del senyor Pere Aragonès en aquest acord, que és un acord de mínims, que ningú oblidi. Se n'ha parlat molt d'aquest acord, del seu resultat, exercint aquesta
radicalitat democràtica, de democràcia directa, la militància de la CUP i un nou cicle, i totes les organitzacions que formen la candidatura de la CUP, un nou cicle per guanyar, fa una decisió estratègica decidint que cal, que és imprescindible aquesta investidura, però no avala el contingut de l'acord, perquè és un acord de mínims que cal millorar moltíssim, que tenim coses importants que hem posicionat en la legislatura que ve, però són un punt de partida per seguir-les millorant. Aquest acord contempla mesures de rescat social com una prova pilot per la renda bàsica universal, com noves iniciatives legislatives per a garantir el dret a l'habitatge, l'augment del parc públic i la recuperació d'un mínim del 30% de pisos de la Sareb, desprivatitzacions de centres d'educació i reducció de ràtios a primària i a secundària, augment del pressupost d'atenció primària, el 25%, i internalització del 0,68 del transport sanitari. Contempla moltes mesures que són eines que generen sobirania i que ens permeten avançar cap a una economia plural i planificada. Una banca pública en la que ja estem treballant, la creació d'una energètica pública i la recuperació d'hidroelèctriques amb concessions acabades, la creació d'una conselleria de Medi Ambient i noves lleis de biodiversitat i de transició energètica. En matèria de reindustrialització, un pla de seguretat laboral per rescatar petites i mitjanes empreses i un fons de reconstrucció industrial i de foment del cooperativisme. Podríem seguir. Són mínims, són mínims. Hem situat també les hemorràgies. N'hi hem dit hemorràgies perquè són coses que cal resoldre de manera imprescindible, urgent. Necessiten actuar de forma immediata, com la supressió de batudes policials per perfil ètnic, com la no aplicació de la llei Mordassa quan vulneri el dret de manifestació, com la suspensió de les bales de foam, la creació d'una comissió parlamentària pel debat sobre l'ordre públic i la retirada de les acusacions particulars que no es demostrin quan no es demostrin lesions. Aquest és un acord de mínims. Evidentment, podríem parlar de tot el que no hem aconseguit, però sobretot de quina és la nostra actitud en aquesta legislatura, perquè com vam dir i reiterem, això no és un xec en blanc. Aquest acord ja contempla mesures de seguiment i de control, perquè és evident i no se li escapa a ningú que ja hi ha moltes vegades acords que es prenen al Parlament que després no s'executen. Tenim exemples, sobretot pel que fa al trinxament del territori. A ningú se li escapa que aquest acord doncs, no ha aconseguit el que hem pogut comprovar quan es va aprovar la moratòria de les incineradores, que no ha evitat que se'n segueixin posant en marxa, o que no ha tret de l'agenda política, com nosaltres sí que defensàvem, un macroprojecte especulatiu. Un macroprojecte especulatiu que l'únic que fa és estar al servei dels interessos de grans empreses, interessos lucratius que passen per damunt de la salut de les persones, com el Barcelona World. I nosaltres volíem que no hi fos. I seguirem lluitant perquè no hi sigui. Perquè tenim molt clar que els canvis els podem fer, els podem empènyer des de la nostra posició a les institucions. Però en realitat la força popular, i ho vam veure molt bé l'1 i el 3 d'octubre, i ho hem vist en tot el moviment de defensa per l'habitatge, en la reacció de xarxes de solidaritat davant de la pandèmia de la Covid-19, i ho hem vist a cada territori que està trinxat per projectes especulatius, urbanístics, de reindustrialització mal enfocada, d'unes polítiques de promoció de les energètiques que no tenen en compte l'equilibri territorial, que no tenen en compte estar al servei de les polítiques de proximitat de les empreses i els sectors econòmics de proximitat. Hem vist que sempre on es mouen els canvis és a través de la mobilització popular, a través de l'organització, a força de la gent, el poble que salva el poble. Les reformes que nosaltres reivindiquem, els remeis que hi posem, les mesures que considerem imprescindibles, necessàries, fetes a mitges, no solucionaran el problema d'aquest país, els problemes d'aquest país. I quan insistim, quan portem la iniciativa
i quan arribem a acords, no ho fem per posar-nos una medalla com a CUP, com a la CUP, un nou cicle per guanyar. Ho fem pel país, perquè el que defensem, ho hem dit sempre, el programa que defensem, les nostres propostes no són de partit, són de grans consensos de país. I, per tant, retallar-les, negociar-les o utilitzar-les com a monedes de canvi perjudica la majoria de la ciutadania. I, per tant, per nosaltres aquesta és una aposta estratègica per avançar cap a aquest camí que comença ben enfocat una legislatura d'esquerres independentista, ben enfocat en aquesta actitud de confrontació, en aquesta actitud de saber que el diàleg que no portarà el que volem, que és poder exercir el dret d'autodeterminació per poder-lo defensar i poder-lo implementar plenament, haurà de tenir a darrere un altre pas d'exercir-lo igualment, fent valdre aquesta màxima de defensar els drets, sigui com sigui, encara que no hi càpiguen a les lleis, perquè quan no hi caben són les lleis les que s'han de modificar i no pas retallar els drets. Torno a repetir, quan l'ordre de les coses és la injustícia, assolir un nou ordre és un deure de pau i si els drets no caben dins les lleis, el que cal canviar és les lleis i, per tant, és imprescindible que les polítiques públiques siguin permeables a l'impuls de les lluites socials, a les reivindicacions i alternatives. Des dels grans embats que qüestionen el règim del 78 els darrers anys, les lleis d'habitatge i l'independentisme, que com han avançat? Només cal mirar com ha funcionat això. Han avançat gràcies a la mobilització al carrer, gràcies al compromís de moltíssimes organitzacions cíviques, de moltíssimes entitats, de moltíssims moviments socials. La defensa del territori, igual. Però, important, quan aquestes iniciatives es troben amb una administració, amb un parlament, amb un govern que escolta, que és permeable, s'avança doblement. I això és el que nosaltres volem per aquesta legislatura. Força al carrer i força a la institució perquè realment l'esquerda del règim del 78 i el que ens ha de portar a avançar en els drets nacionals i els drets socials sigui efectiu definitivament, que sortim d'aquest cercle tancat, que sortim d'aquest atzucac, que sortim d'aquest anar-nos mirant el melic i que avancem per aconseguir definitivament aquests drets. Vull recordar en aquest sentit l'acte de fa uns dies sota les xemeneies de la Canadenca, un bon símbol per recordar com les lluites obreres ens van aconseguir drets que encara ara gaudim. Aquell dia, sota el títol de l'esperança ja no pot esperar més, es mostrava una gran vitalitat de l'emprenedoria popular, alternativa imprescindible. I cada dia els barris, el camp, els pobles, la gent s'organitza. I el que no pot ser és que les persones que s'organitzen per lluitar, per defensar aquests drets imprescindibles, es trobin que pateixen inseguretat quan es manifesten, perquè el seu dret a la protesta, el seu dret a defensar alternatives, és mutilat, és perseguit per les pròpies forces d'ordre del nostre país. Per tant, és important també aquest compromís que hem aconseguit per avançar en aquest terme. I res, que quedi clar a tothom que la CUP Un Nou Cicle per Guanyar hem fet un emplaçament a tots els partits i a la societat organitzada perquè el que ens cal és que aquesta defensa dels drets sigui conjunta i que aquest embat que hem de tornar a prendre conjuntament davant d'un estat demofòbic que no vol escoltar i que no vol posar solució política no ho resoldrem només des de la institució ni només des del carrer. I no ho resoldrem amb estratègies que es contraposin o que restin forces. Ho farem amb un enfocament que definim com de conflicte i confrontació democràtica, ja que és l'única manera de garantir els drets materials, civils i polítics d'aquest país. Que quedi clar que només fora del marc autonòmic, només fora del marc autonòmic, podrem desenvolupar les imprescindibles polítiques de transformació i justícia social, les de rescat de la vida i del planeta
i les de les llibertats i de radicalitat democràtica. Que això va indestriablement d'una lluita conjunta i per això també fem una crida als companys dels comuns, a l'espai dels comuns, que recuperin l'esperit d'impugnació del règim del 15M i que sàpiguen analitzar, sàpiguen veure com la impugnació de l'independentisme sumada a la impugnació que ells van defensar té molta més força per fer realment un canvi en profunditat en aquestes estructures que tenallen en aquests moments la llibertat i la vida del poble català, dels pobles, de les classes treballadores de tota la península ibèrica, de tot l'Estat. Les lluites han d'anar juntes i indestriables, lluita social i nacional, tant des de fora de les institucions com des de dins. No, l'independentisme no és un enemic dels avenços socials, tot el contrari, és un aliat. I la lluita pels drets socials no és una enemiga de l'independentisme, sinó tot el contrari, és un front comú. Demanem també doncs, que es facin reflexió i autocrítica en aquest sentit i que s'assumin a contribuir a ser motor de lluita i de mobilització al carrer, a ser punta de llança d'un nou embat democràtic contra l'Estat, per contribuir a exercir el dret d'autodeterminació del poble català, contribuir també a que el Parlament exerceixi la seva plena sobirania, contribuir a la visió d'unitat dels països catalans per la llengua, per la cultura, per la defensa dels drets nacionals, per veure que aquests són drets fonamentals tan importants com els drets a una vida digna, com els drets a poder exercir el dret a l'habitatge, el dret a l'energia, el dret a protestar, el dret a tenir drets. Ja molt breument per acabar. On volem arribar, doncs? Ho hem explicat moltes vegades, que entenem que els drets socials i els drets nacionals han d'anar junts. Hem plantejat aquesta legislatura en dues fases. Una primera fase fins al 23, que entenem que ha de fer front sobretot a les mancances d'aquest país i començar a situar elements de millora social, així com d'apuntar les bases als canvis més profunds. I en la segona fase, aprofundir en l'embat i confrontació democràtica. Això vol dir que ens hi estarem, que no estarem pas de braços creuats, sinó que estarem actives, sigui quina sigui la nostra posició, estarem vigilants, estarem constantment treballant perquè aquests acords es materialitzin, perquè aquests acords avancin i perquè els puguem posar-hi tots els que no han capigut en les negociacions per arribar avui amb els deures fets i lamentem que d'altres no els tinguin fets perquè creiem que es necessita prendre amb urgència aquesta determinació, però nosaltres amb molt de respecte i amb la mateixa determinació amb què defensem l'acord de mínims que ens permet votar a favor les noves representants de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar a favor de la candidatura del senyor Aragonès, amb la mateixa convicció, amb la mateixa generositat i contundència, obrim, seguim dient que tenim mà estesa, que estem a disposició de parlar, d'ajudar, de facilitar, de posar-nos al servei perquè aquest projecte de país que no separa els drets socials i els drets nacionals, d'aquest país que camina cap a l'horitzó de l'independentisme d'esquerres, es pugui fer efectiu. Hauria d'anar acabant, senyora Sabater. Per tant, nosaltres tot això ho farem, com he dit, lluitant des de fora i des de dins. Nosaltres venim aquí per iniciar un nou cicle. Sabem que un país només és pròsper si és lliure, si hi ha justícia social. Sabem que les coses es poden fer d'una manera molt diferent en com s'han fet fins ara. I després de tot,
el que hem vingut a fer és que l'esperança guanyi el desencís, que tinguem